Hola famílies, jo em dic Joan Maria Montaner. Aquests dies hauria d'estar fent uns cursos presencials d'ofimàtica, però degut al confinament no pot ser, així que he passat un pla B i els estic fent de forma gratuïta a través d'un canal de YouTube. I avui us volia portar un regal per tots aquells que teniu fills que s'estan aprenent les taules de multiplicar o que estan començant a sumar, a restar o a dividir. Aquest exercici està basat en un que em feia la professora que em va ensenyar a multiplicar. Des d'aquí, salutació molt forta de la Maria Teresa. I ella el que ens feia era el següent. Teníem una taula en la qual ens anava dient números que havíem d'anar col·locant en una fila, números que havíem d'anar col·locant en una columna, això ho fèiem en paper, òbviament, aleshores, i aquí havíem d'anar posant les nostres respostes. El que coincidia, 5 per 5, doncs posem la resposta 25. I així anàvem omplint tota la graella. Fèiem una mica de joc a la classe, a veure qui és el que aconseguia tenir més multiplicacions ben fetes. Doncs és l'actualització d'aquell exercici amb un Excel. Aquest Excel, a més, l'hem intentat gamificar una mica, per tal que els vostres fills, per exemple, trobin la clau de wifi de casa vostra. Heu de fer és canviar la clau de casa wifi, us explicaré com amagar-la dintre d'aquest Excel, i llavors el que hauran de fer és omplir-ho fins a arribar a una nota de 8 perquè els hi dongui. Aquí posaríeu el nom del nen o nena, ell aniria omplint les multiplicacions, a mesura que va avançant, si s'equivoca, li marca en vermell, a mesura que va avançant la nota va canviant, i quan arriba a més d'un 8, el felicita i li dona la clau del wifi. Com aquests, teniu 4 fulls, un per sumes, un per restes, un per multiplicacions i un per divisions. Així que, a més, si teniu més d'un fill a casa, doncs poden jugar cadascun d'ells el que estigui fent sumes amb les sumes i l'altre amb les multiplicacions i una mica picar-se a veure quin és el que acaba abans de solucionar els fulls. Com us els podeu descarregar? Des d'aquí baix, la descripció del vídeo, trobareu l'enllaç per poder-vos descarregar aquests fulls. I si algú li ha interessat, li ha picat la curiositat pels cursos d'ofimàtica que estem fent en oberts, aquí mateix al canal de YouTube els trobarà les classes. Fem classes de Word, d'Excel i de Microsoft Teams i també teniu més informació a cursosonline.cat. Molt bé, famílies, una abraçada molt forta. Espero que acabeu de passar molt bé aquests dies de confinament que ens queden, que esperem, desitgem que siguin el menys possibles. Una forta abraçada.